Shalom. L'any del jubileu és l'any de la llibertat. El jubileu era cada 7 cicles de 7 anys sabàtics, al cap de 50 anys. L'any de jubileu és l'any de la llibertat. A vegades la situació ens converteix en esclaus de les circumstàncies. Els dos exemples que hi ha a la Torà són el de l'esclavatge de la propietat i el de l'esclavatge de l'home. L'esclavatge de l'home està clar quan es veu lligat a un treball en contra de la seva voluntat, sense possibilitats d'alliberar-se'n d'ell, d'alliberar-se del compromís. L'home perd la seva condició humana quan se converteix en un esclau, perquè la seva definició és la llibertat, la voluntat lliure, de fer o deixar de fer segons li dicti el seu cor. Qualsevol acció feta sense poder exercir aquesta llibertat no li pot ser atribuïda a ell, sinó que el que li han posat fer-la. La propietat d'una persona està lligada a la persona no tan sols pels llaços de compra i possessió, sinó en molts de casos arriba a les pròpies fibres de la seva ànima. Se veu clarament quan se tracta d'una mascota d'un cau, d'un moix, però també quan se parla dels paisatges de la infància o fotos i objectes dels nostres estimats familiars, i més quan se parla de la parcel·la heretada dels nostres avantpassats. I quan qualcú se veu obligat a vendre aquesta parcel·la d'heretat, es considera que la parcel·la està esclavitzada. L'any del jubileu marca la llibertat de l'esclau, que recupera la seva identitat humana deslligant-se del domini aliè. I també la llibertat de la parcel·la de la Terra Santa, que retorna al seu propietari original. Això és l'any del jubileu. Shalom, shalom.